Hola gent, diumenge va tenir lloc la gala dels Oscars i cap de vosaltres la va veure, no m'enganyeu, perquè la fan a les tantes de la matinada i perquè es fa superllarga. Així que la resumirem i pim-pam sabrem a qui han anat a parar les 23 estatuetes. Oscar for Best Visual Effects. D'aquest Oscar antigament se'n deia Best Special Effects, però avui en dia la majoria dels efectes són digitals, amb la qual Special Effects i Digital Effects s'ajunten amb el concepte de Visual Effects. Fixeu-vos que la S es pronuncia com una J, visual, i la V baixa vibrant, visual. And the Oscar goes to... No direm els nominats perquè si no, no acabaríem mai. Godzilla -1. Representa que el títol és una espècie d'acudit en lloc de dir Godzilla 3 o Godzilla 4. De fet, és la pel·lícula 37a sobre Godzilla. O sigui que haurien de dir Godzilla 37. Però és una espècie de preqüela sobre l'origen de Godzilla, de manera que diuen Godzilla -1, menys. Fixeu-vos en el subtítol A New Reign of Terror Begins. Un nou regne del terror comença. Només el pòster ja es mereix els millors efectes visuals. Best Original Song. Millor cançó original. És a dir, cançó que no existís abans, que estigui expressament feta per la pel·lícula Barbie, en aquest cas. La cançó de la Billie Eilish titulada What Was I Made For? Per a què vaig ser feta? Es pregunta la Barbie, aquesta nina de plàstic. Si li diuen què a la Barbie, Barbie, quan follarem? I diu ella, quan tingui un forat. Best Animated Short Film. Millor pel·lícula curta animada. Millor curtmetratge d'animació. Per War is Over. La guerra s'ha acabat. Inspired by the music of John and Yoko. Inspirada per la música d'en John i la Yoko. Va sobre dos soldats d'exèrcits enemics durant la Primera Guerra Mundial, això d'aquí és l'interior d'una trinxera, això que veieu, que juguen una partida d'escacs a través d'un colom missatger. Board game, Bert, John Lennon, I really have to watch this film. Best Live Action Short Film. Live action és el contrari d'animació, actors de carn i ossos. Per The Wonderful Story of Henry Sugar. La bonica història d'en Henry Sugar, de l'Enric Sucre. Malgrat ser un curtmetratge, no està fet per desconeguts i surt en Benedict Cumberbatch i surt en Ben Kingsley i el director és en Wes Anderson. Best Documentary Short Film. Millor pel·lícula curta documental. The Last Repair Shop. L'últim taller de reparacions. Va d'un taller que hi ha a Los Angeles que arregla instruments musicals gratuïtament des dels anys 50. Best Documentary Feature Film. La paraula feature normalment vol dir característica. Per exemple, the main feature of the Great Wall of China is its length. La principal característica de la Gran Muralla Xina és la seva llargada. Per això em tenia una mica despistat aquesta paraula. En aquest cas, feature vol dir que la pel·lícula té una duració normal, que no és un curtmetratge, que dura més d'una hora. L'Oscar és per una pel·lícula ucraïnesa que en anglès es titula 20 Days in Mariupol, 20 dies a Mariupol, la ciutat ucraïnesa a la riba del Mar Negre en mans russes des del principi de la guerra. Best Animated Feature, per tant això vol dir millor llargmetratge d'animació, que no se l'han portat al llargmetratge català Robot Dreams, Somnis de robot,
sinó un llargmetratge japonès que en anglès es titula The Boy and the Heron. El noi o el nen i el bernat pescaire, basada en una novel·la de 1937, un nen que s'escapa d'una guerra amb l'ajut d'un bernat pescaire que parla. Si té nom de persona, Bernat, és normal que parli. Best International Feature Film, millor llargmetratge internacional que no se l'ha emportat Society of the Snow, la Societat de la Neu, i així ens estalviem de dir si és catalana, si és espanyola, si és uruguaiana, tot això ja no importa, perquè the Oscar goes to The Zone of Interest, la zona d'interès, una pel·lícula britànica i que, per tant, és en anglès. Això no funcionava així abans. Fins fa uns anys l'Oscar era per Foreign Language i hagués guanyat en Bayona. Va d'un matrimoni nazi que vol fer la casa dels seus somnis al costat del camp d'extermini d'Auschwitz. També se'n va emportar l'Oscar to the Best Sound, el millor so. Best Adapted Screenplay, millor guió adaptat. En aquest cas, adaptat d'una novel·la per American Fiction, ficció americana. Va d'un tio que escriu un llibre irònic i se'l prenen en sèrio i el llibre té molt d'èxit. En una mà hi posa Thug, Thug és un matón, i a l'altre hi posa Lie, una mentida. Best Original Screenplay, millor guió original per la pel·lícula francesa Anatomie d'une chute, que en anglès es titula Anatomy of a Fall, anatomia d'una caiguda. Aquesta la vaig anar a veure amb el meu germà la setmana passada, abans de l'entrega dels Oscars, i tots dos vam coincidir que no era mereixedora de l'Oscar. No em malinterpreteu, no és que estigui malament, la pel·lícula mola, però tant com per ser mereixedora del millor guió original, no ho sé. En tot cas, una cosa original que sí que té, spoiler, tapeu-se o tapeu-vos les orelles, que és que no se sap al final qui és l'assassí, això sí que ho té d'original. Un petit detallet que ens va fer gràcia és que el gos, un gos que té un paper destacat a la pel·lícula, es diu Messi, tal qual, amb dues S's. Best Costume Design. Costume no és un costum, sinó un vestit. Millor disseny de vestits o millor disseny de vestuari per Poor Things, que literalment vol dir coses pobres, però també és una expressió de pena. Si veus uns animals que et fan pena, pots dir poor things, pobrets. Si veus una gent que et fa pena, pots dir poor things, encara que no siguin coses. Va d'una dona que a l'Anglaterra del segle XIX la ressusciten transplantant-li el cervell del seu nadó. 3 Oscars més per Poor Things, Best Makeup and Hairstyling, millor maquillatge i perruqueria, Best Production Design, millor disseny de producció, i Best Actress, millor actriu per l'Emma Stone, Emma Pedra, la protagonista que d'aquesta manera es converteix en la 8a actriu, mai ho ha aconseguit cap actor, la 8a actriu en aconseguir un segon Oscar a l'edat de 35 anys. And the Oscar to the Best Supporting Actress, millor actriu secundària o millor actriu de repartiment, goes to Da'Vine Joy Randolph, aquesta dona d'aquí, per The Holdovers. És difícil de traduir. Un holdover és un estudiant que no se'n va a casa seva durant les vacances o el cap de setmana i es queda en el campus. En castellà es titula Los que se quedan. I va d'això, d'un mestre molt mala llet que s'ha de fer càrrec d'uns estudiants que es queden durant el Nadal. Comèdia i drama a la vegada. Best Film Editing, millor edició per la gran guanyadora d'enguany, Oppenheimer,
la història de l'home que va fer les bombes atòmiques d'Hiroshima i Nagasaki, desenes de milers de persones mortes en qüestió de segons, rècord mundial de gent morta per unitat de temps, però 79 anys després tothom estava molt content i molt feliç en recollir els Oscars. Clar, els americans són els bons de la pel·lícula. 6 estatuetes més per Oppenheimer, Best Cinematography, millor fotografia, Best Original Score, literalment millor partitura original, o sigui, millor banda sonora, Best Supporting Actor, millor actor secundari o actor de repartiment, per en Robert Downey Jr., que és en Robert Downey fill. El seu pare es deia igual i aleshores se l'anomena Robert Downey Sr. Junior s'abreuja JR, Senior s'abreuja SR. Best Actor, millor actor, per Cillian Murphy, que és el que fa d'Oppenheimer. Best Director, millor director o directora, en anglès és igual, en aquest cas director, per Christopher Nolan. I finalment millor pel·lícula, no es diu Best Film, ni Best Movie, ni Best Feature, antigament es deia Best Motion Picture, actualment ho han abreujat, i es diu Oscar to the Best Picture. 7 Oscars per Oppenheimer, proporcional a la durada de la pel·lícula, 3 hores. Un aplaudiment per tots els guardonats. En total, 23 Oscars per 13 pel·lícules. Us deixo que teniu feina a veure-les totes. Escolteu el consell que us dona l'Òscar. Subscriviu-vos al canal, que és gratuït!